switch on Boche. It wasn't easy, but nothing is. No. Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo tutorial. Estem en història contemporània de quart de l'ESO en el tema número 10 que fa referència a la Segona Guerra Mundial. A continuació encetem aquest vídeo anunciant que tractarem i analitzarem una de les conseqüències immediates de la guerra a nivell de relacions internacionals, la creació de l'Organització de les Nacions Unides o l'ONU. Amb una societat de nacions totalment desprestigiada i vexada, els aliats plantejaren la creació d'un nou organisme internacional que regulara les relacions internacionals i arbitrara en cas de conflictes. De fet, a San Francisco, Califòrnia, Estats Units, amb la declaració del 26 de juny del 1945, s'aprovà la Carta Fundacional de l'Organització de les Nacions Unides que compta amb el suport de 46 estats signataris. Actualment, gairebé tots els estats del món i formen part d'aquesta i amb llums i ombres camina sota la batuta de les potències mundials. Tal com assenyalaven, pretenia mantenir la pau i la seguretat internacional, la cooperació econòmica i l'ajuda social entre les nacions. A més, aprovà el 1948 la Declaració Universal dels Drets Humans, text de 30 articles que defensa aspectes com la dignitat de l'ésser humà, els seus drets fonamentals o el dret d'autodeterminació dels pobles. Per descomptat, Espanya signà aquest acord el 1977 després de la seva entrada a la institució i amb l'inici de la democràcia de l'últim quart de segle. Pel que fa als òrgans de govern, l'ONU compta amb una assemblea general i un secretari general amb seu permanent a Nova York, la trobem ací a la nostra imatge. Aquest últim, el mandatari, el secretari general, és triat per un mandat de 5 anys i per la primera, per l'assemblea. Actualment és el coreà Ban Ki-moon. Pel faristol d'aquesta tribuna han passat cèlebres dirigents com l'argentí revolucionari Ernesto Che Guevara, aleshores ministre d'Exteriors cubà, i activistes de remont com Malala Yousafzai, la xiqueta ferida per les forces talibans a l'Afganistan per reclamar que les xiquetes pogueren anar a l'escola i que esdevingué una icona de la lluita per la igualtat de gènere. Tanmateix, el Consell de Seguretat, o l'òrgan executiu bàsic, està format per 5 membres permanents, exactament dels Estats Units, la Xina, Rússia i la Unió Soviètica i després Rússia, França i Gran Bretanya, que disposen de dret de vet juntament amb 11 estats no permanents sense aquesta autoritat. D'aquesta manera, és en darrera instància aquest Consell un club privat qui aprova les deliberacions de la cambra, el que assegura sempre el predomini de les grans potències mundials. Darrerament, la tasca de l'ONU és, com ja comentàvem, arbitrar en relacions internacionals. No obstant això, se n'han d'afegir d'altres comesos de caràcter cultural, social, econòmic, jurídic, motiu pel qual són moltes les institucions que treballen i estan regides per aquesta. Parlem de l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, UNICEF, amb programes per a la infància més desafavorida, la UNESCO, per a la conservació del patrimoni cultural, l'FMI, el Fons Monetari Internacional, o ACNUR, que ajuda els refugiats. Comptat i debatut, s'han de valorar positivament alguns dels aconseguiments de l'organització, com ara la conservació del patrimoni en perill, l'ajuda als refugiats en conflictes armats, l'acord penal de l'Haia, que ja ha jutjat criminals de guerra, o fins i tot les missions de pau dirigides pels cascos blaus. Nogensmenys, també cal tindre en compte alguns fets, com per exemple que els conflictes durant la segona meitat del segle XX no han fet més que multiplicar-se, d'altres han estat totalment abandonats, com fou el cas del genocidi de Ruanda-Burundi el 1994, i ha dut algunes guerres com l'empresa pels Estats Units amb la col·laboració del Regne Unit i Espanya per envair Iraq, que ni tan sols hagué de passar pel Consell de Seguretat de l'ONU. Bé, fins així el nostre videotutorial d'avui, espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe. It's not my problem. Woo!